Un mètode molt eficaç per lligar-se a la veïna és espiar-la per la finestra. Vaja. I per això m'he gastat 9 euros amb 95 cèntims amb aquest llibre? Espiant-la descobrirà els seus gustos i aficions i sabrà com conquistar-la. Esclar. Hola, estimada Àlex. Els meus processadors d'última generació es pregunten si vols sortir amb mi. Quan diu processadors d'última generació, vol dir que porta instal·lat un Pentium 33.800 de 9 milions de gigabytes? Correcte. Aquesta vegada no he escatimat. Fixis en la carcassa. Metàl·lica, ultralleugera, superresistent... No em digui que és titani policromat. Li dic. Fascinant. Ara sí que li agrado, eh? Doncs esperis a descobrir totes les funcions que tinc programades. I aquests comandaments d'aquí? Compte, això millor no tocar-ho. I si premo aquests botons? Ui, ara li arreglo, eh? No em toqui més. Deixi'm. Ui, li he creuat els cables. Es troba bé? Fantàstic. Super sexy, Peus de porc, Rarets. fora de casa meva, compra, ven. Compra. ben escalivada. Inquilins. Super. S'ha de reconèixer que el senyor Pla s'ha currat, eh? Pau, quin invent t'agrada més? El pi? El pelador instantani? O el por, el portador d'objectes? Tots dos t'han quedat bé. Correcte. Però quin prefereixes, el pi o el por? El por. El por? Per què? Què té el por que no tingui el pi? Que no t'agrada el pi? Sí, molt. Llavors, per què has triat el por? Perquè m'agrada més. Però a veure, Pau, què té el pi que no t'agradi? Mira'l. Va, sí que m'agrada. Va, trio pi. El pi? Per què? Què té el pi que no tingui el por? Pau, però no preferies el por? Sí, però he canviat d'opinió. Per què? Perquè pi. Perquè sí. A veure, Pau, quin prefereixes, el pi o el por? Cap. Ni el pi, ni el por, ni cireres de pastor. Gràcies, Àlex. Per fi podré fer la migdiada. Però el super què me'l penso jo, eh? Fort. Va, Flus, que afanya't! Fa hores que hauria d'haver entregat tots els regals del super què, els superguanyadors. Ja va. Aquí tens els últims regals. El d'en Pol, el d'en Nil i el d'en Marc. Falta el de la Laura. Aquí no hi ha cap més regal. Què, l'hem perdut? No pot ser, ha de ser en algun lloc. Vés a saber. Pobra Laura, quin disgust quan vegi que s'ha quedat sense regal. No tindrà cap disgust, perquè el Bobby el trobarà. Bobby, vine, Bobby! Que tens un gos rastrejador ensinistrat? Millor que això, el Bobby, el buscador d'objectes bonics i localitzables. Bobby! L'he inventat jo. Tu? Ah, doncs el que jo deia. Pobra Laura, quin disgust quan vegi que s'ha quedat sense regal. Tu digues el que vulguis, però el Bobby trobarà el regal de la Laura. Bobby. Busca, Bobby, busca!
Sí, ja ho veig com en Bobby troba el regal. Aquest trasto no trobaria ni aigua a mar. Com que n'hi ha aigua a mar? El Bobby ha localitzat el regal de la Laura. I diu que és a dins la Mildred. Ui! Doncs necessitaràs això. Gràcies, Flusky, però val més que t'ho quedis tu, que ho necessitaràs més que jo. Àlex, que jo no penso entrar allà dins, Jo l'he localitzat i ara et toca a tu recuperar-lo. No, Àlex, no, Àlex, atura't, El regal no és a dintre de la Mildred. El regal de la Laura el tinc jo. Què? Flusky, això sí que no m'ho esperava. Jo tampoc no m'esperava que amb un invent trobessis el regal, Ei, súper. Segur que molts cops, quan guardes una magdalena al calaix, veus que al cap d'una estona està com una pilota, plena d'insectes, lamentablement ocupats, trossejant l'àpat. Uah, sí, tot ple de formigues, quin fàstic! Fàstic no, Roc. La formiga és un ésser intel·ligent. Jo aconseguia que la Paula, una formiga obrera, em doni la pota en un ras-ras. Estiguem pel que hem d'estar, sisplau. Com deia, quan la magdalena s'ha convertit en una pilota, el que hem de fer és construir-nos una FIFA. Una FIFA i... no podria ser una UEFA? L'has pescat, Una UEFA! No, Roc, una FIFA, frenadora d'insectes fixats en l'aliment. I què hem de fer per construir-nos una FIFA? Molt fàcil. Agafem 4 llistons. Uah, un moment. Llistons? Sí. No ho sé, no podrien ser... Llistins! L'has tornat a pescar, Llistons llistins! Agafem 4 llistons i ens construïm un marc per encaixar-hi la magdalena. Quan el marc està fet, He vist autoretrats teus més bons. quan el tenim fet, agafem les tires de cinta adhesiva i li enganxem. De manera que la part que enganxa quedi a dalt. Així, quan les formigues o els insectes no voladors vulguin entrar a buscar el menjar, s'hi quedaran enganxats. Ui, Àlex, t'estàs enganxant, ets un insecte, Bé, costa una mica, però és qüestió de pràctica. Ja ho saps, Súper, quan la magdalena es queda com una pilota, el que has de fer és construir-te una FIFA. Ei, ja ha acabat el meu nou invent. Algun voluntari? Molt bé. Algun dia tornareu a casa i hauré marxat amb algú que m'ajudi a provar els meus invents. Bon dia, estimada Àlex. He sentit que necessita ajuda? Hola, senyor Pla, vostè sempre tan amable. Un moment. No. Jo vull ajudar-la, però oferint-li un conillet d'Índies perquè ho pugui provar tot. No, sisplau, cap, no m'ho facis, jo. És per saber què és aquesta cosa. És el meu nou sistema Rava. Realitat augmentada, virtual i extraordinària. No, espera, no l'engeguis, no l'engeguis. Quina meravella! És fantàstic! Però què carai està veient? Un somni fet realitat. Milions de croquetes de la meva mare! I totes per mi! Deixa'm-ho provar, soca. Jo també vull viure el meu somni fet realitat. No pateixi, senyor Pla, tinc un rave per vostè. Ah? Oh. És meravellós. Quina passada! Veniu amb el papa, bonics. Àlex, i no tens un rave per nosaltres? Clar, tinc raves per tothom. Però no, vosaltres no en voleu. Que sí, Àlex, sí que en volem. No en voleu, perquè no m'ajudeu mai amb els meus invents. Què? Algú vol provar un rave?
dit això, la convido aquesta nit a sopar a casa meva. Signat, senyor Pla. Molt bé. Ric, porta això a la meva estimada. A la casa del raret? Impossible, cap. Miri. Vingui. Diu, compta amb el gos. Amb quin gos? Amb aquell faldiller de llauna que no aixeca 2 pams de terra? Ves. Ves. Carai, el faldiller. Però no permetré que un gos miserable s'interposi entre la meva estimada i jo. I dius que primer t'ha mordat amb veu metàl·lica, després se t'ha llançat a sobre i al final t'ha clavat les dents d'acer inoxidable. Exacte, cap. És una bèstia despietada. Miri. Sí. Miri, li cau bé, cap! El gosset mou la cua, això vol dir que li cau bé. Però què dius, soca? Jo no li caig bé a ningú. Sí, a mi sí, i el Bobby sembla que també. Miri. Cos que ompli les sabates de baves, quin fàstic! Però per què? M'adora si jo l'ho diu. Cap si jo tingués la resposta. Ric, treu-me ara mateix de sobre. Aquesta cosa! Aquesta coseta tan preciosa i boniqueta! Uau, senyor Pla. No sabia que li agradessin els gossos. No, ni ell tampoc, de fet. No. De fet, no és que m'agradin, és que m'encanten. I es nota. El Bob és un gosset molt selectiu. I no li agrada a tothom, sap? I amb vostè està encantat. No sap que feliç que sóc de saber que ha fet un amic, encara que sigui vostè. Doncs quan vulgui sortim a passejar, o al veterinari, o el que vulgui. Pot comptar amb mi pel que sigui, estimada. Ah, sí? Doncs, com li diria per sopar aquest vespre? Encara no entenc en quin moment exacte he acceptat sopar jo amb el gos i que ella pugui sopar a soles amb el flis-flaix. Jo ja li he dit que havia d'anar en compte amb el gos. No. Ara no tinc cap xip de bon comportament per canviar-te el que se t'ha cremat, Cisco. El xip de bon comportament és aquell que evita que qualsevol dia s'encreuin els cables i comenci a socarrim a tothom a tort i a dret. Oi, Àlex? Perdona? Si el teu robot no porta aquest xip, anirà socarrimant a tothom a tort i a dret? Incorrecte, el Cisco no socarrimarà a ningú, perquè li instal·laré aquest altre xip, que també servirà. Aquest és un xip antiquat, Àlex. No crec que me'l puguis instal·lar. L'instal·laré. Bé, costa una mica, però és qüestió de pràctica. Àlex, no seria millor que anessis a buscar el xip que toca en un ras-ras? Saps què? El Cisco no necessita cap xip de bon comportament. Vols dir que és bona idea, Àlex? Tranquil, Pau, no passarà res. Què vols que faci sense aquest xip? Avui les màquines celebren el 30 aniversari de la victoriosa rebel·lió contra els humans. Milions de màquines vingudes de tot el món es reuneixen davant de la casa del líder que la va començar el crit de foc als humans. Són els meus seguidors.
són els meus seguidors. Avui socarrimarem més humans. Foc als humans. Està bé, ho reconec. Hauria d'haver anat a buscar un xip de bon comportament i no deixar-lo sense. És culpa meva. Estàs content? Per fi! Has trigat 30 anys a reconèixer-ho. Espero que ara facis alguna cosa per arreglar-ho. En un ras-ras. Sí, pesat. Ho arreglaré. Tranquil, Pau. No passarà res. Què vols que facis sense aquest xip? Que muntis una rebel·lió de màquines contra els humans i et dediquis a socarrimar-los un per un? I el que és pitjor, que hagi d'aguantar durant 30 anys la mirada acusadora del Pau fins que reconegui que ha estat culpa meva perquè m'ha fet mandra anar a buscar un maleït xip. Una coseta. Si abans que no torni diu foc als humans, apaga'l. Foc als I si em faig una trena d'arrel? Però ja me la vaig fer ahir. Matoll. I una trena d'espiga. Sí, Encara no has esmorzat, sí. Una trena d'espiga. No t'has pentinat, és No, evident. no, A veure, millor dues. la colònia dels Una aquí i l'altra aquí. Matoll, L'última t'estava vegada que al vaig col·le? portar una trena d'espiga, la professora Matoll, va dir que estava contesta'm. boníssima. Que Em me la sents? fas, Àlex? Que me la fas? Que me la fas? Prou, som en una cova. Som al lavabo, mami. Un altre que se'ns ha tarat. Com el papi. Cereals, maletes, sabates, cole, tard, agenda, ràpid... És evident que som en una cova. Caos que, òbviament, volem anul·lar. I què hem de fer quan entrem en una cova? Encendre un foc amb 2 pals. Incorrecte, Matoll. El que hem de fer és un ratpenat. Resolutiu aparell temporitzador precís i eficaç per no arribar tard. I què necessitem per fer un ratpenat? Molt fàcil. Només necessitem un pal d'escombra, 2 pintes o raspalls i una mica de cinta adhesiva. Enganxarem els extrems del pal, els raspalls o les pintes amb la cinta adhesiva. I per què serveix això? Doncs molt fàcil. Així, mentre ens rentem les dents, podrem anar-nos raspallant i no arribarem tard. Però aquest trasto no fa trenes d'espiga, mami. Bé, costa una mica, però és qüestió de pràctica. Ja ho saps, Súper. Si mai abans d'anar al col·le entres en una cova, fes-te un ratpenat. Oh! M'he quedat enganxada a la cosa aquesta. Jo també. Ara sí que arribarem tard al col·le, mami. Ho sabia. Hi ha algú que veu directament de l'ampolla. Però qui? Ho descobriré gràcies a l'espia. Espectacular sistema per identificar l'ADN. Només he d'agafar una mostra de saliva i l'espia em dirà qui és el culpable. O bé puc fer jo d'espia, amagant-me, fins que el culpable torni a tenir set. El Frusqui, segur que és ell. És tan gandul que no mou ni un dit per agafar un got. Ja el tinc. Oh, no, no és ell. Hauré de continuar espiant. La Patipla!
Segur que és ella. Les esportistes a la tele sempre veuen directament de l'ampolla. Doncs no. No passa res. El culpable caurà. Em quedaré aquí quieta ben atenta fins que el caci. Ja el tinc. Pau, atura't. Passa, Àlex. Ah, entesos. No cal posar-se així. Xin-xin. Boníssima. Quan torno a l'hivernacle? Quina mala cara que faig. No és veritat, Pau. El teu aspecte avui és realment espectacular. I això? La veritat, Pau, els meus sensors de bellesa diuen que avui ets un 10 sobre 10. El mirall parla? No, no pot ser. Sé que estàs somiant. Tu sí que ets un somni. Tanta bellesa no pot ser realitat. Guapo, guapo! Flusky! Àlex! Veniu, de pressa! Què passa? Per què crides? Flusky, el mirall parla. No para de dir-me coses maques. Com vols que el mirall et digui coses maques? Uau, Flusky! Avui estàs... Ho veus? A tu també te les diu. Home, a mi me les diu perquè estic espectacular, però tu... Però des de quan parla el mirall? Des que hi ha instal·lat la Pilar, la primera intel·ligència de lavabo afalagadora i ràpida. La seva missió és afalagar-nos cada matí per començar el dia amb una bona pujada d'autoestima. Que bé que t'expliques, Àlex. Ets la millor. Ai, gràcies, Pilar. Escolta, Pilar, vols dir la millor després de mi, no? I tant, Flusky, tu ets el bombó d'aquesta casa. Vull dir, després de tu, evidentment, Pau. Tu sempre seràs el top one de la casa. Incorrecte. Abans has dit que jo era la millor. Sóc jo, oi? Com? Sí, Àlex, ets tu. Com, ella? No, Flusky, no ho has sentit bé. Ets tu el millor. I jo què? Ja no sóc el teu top Joan? Esclar que sí. Tu sempre seràs el meu top one. A veure, escolta, Pilar, això no pot ser. No li pots dir a tothom que és el millor. Has d'escollir, m'has d'escollir a mi. Va, Com? Sí, oi? A mi m'ha de descobrir. El teu top sí. Pilar! Doncs ara, que et pugi l'autoestima un altre.